Bé, jo sóc Jesús Bellostes, sóc el director de, de Eh, No sé si cal que us expliqui que som una companyia que ens dediquem exclusivament a desenvolupar solucions pel sector públic, que fa pràcticament 30 anys que col·laborem amb vosaltres per eh, desenvolupar solucions en aquest àmbit, que, bueno, pues que estem presents a, de l'ordre d'uns 1.500 ajuntaments i organismes públics a lo llarg de tot el territori nacional. Eh, bé, el eh, que sí que he de destacar és que a lo llarg de tot aquest itinerari professional el que ens hem preocupat és de crear aplicacions que siguin solucions efectives que facilitin la tasca eh, de les administracions per aconseguir donar un bon servei eh, amb cada vegada més eficaç en l'àmbit de l'administració. Eh, perseguim dues coses i últimament amb més empenyo. Eh? Eh, la facilitat per al gestor administratiu i la transparència i la proximitat i l'apertura cap al ciutadà. Eh, amb això creiem que ara, avui, eh, amb exclusiva i per primera vegada, presentem una opció, un projecte conjunt amb Walter Krugers, que té com a objectiu eh, arribar a un, un bon punt d'eficàcia en aquest context, de crear eh, un projecte conjunt que faciliti eh, exactament aquestes dues coses. Eh, facilitat mm, per la gestió i transparència, eficàcia eh, i proximitat per al ciutadà. Eh, eh, la presento, per tant, a la Lourdes Bernal, que és la directora de continguts de Walter Klugers per l'àmbit de l'administració, eh, i ella ens farà una presentació de la companyia. La verdad que buenos, buenos días a todos, muchísimas gracias por asistir aquí. Eh, Voltex Cluber es una compañía que se dedica a hacer soluciones globales y complejas. Hacemos bases de datos, eh, hacemos software, damos formación. Estamos presentes en prácticamente todo el mundo con más de 19.000 empleados y cerca de 300.000 suscriptores en todas las administraciones, en el área de todas las, las temáticas principales de los profesionales, salud, finanzas, asesores, abogados, jueces, pero aquí estamos en el área de la administración y aquí tenemos eh, soluciones con, eh, marca el consultor de los ayuntamientos, empresa antigua, empresa que apuesta junto con nuestra, nuestra multinacional Voltex Cluber, por todos esos principios que también ha comentado Jesús. Y para este proyecto conjunto nosotros eh, presentamos hoy el consultor Simplifica en la Diputación de Lleida. Eh, yo creo que sin más, me, nos han comentado que, que a las doce y media hay que, hay que terminar y lo más importante es que ustedes vean por primera vez este proyecto en el que Absi i voltes clover entrant de la mano. Sí. Molt bé, aleshores, com a primera experiència pilot d'aquest projecte, doncs agraïm a la Diputació de Lleida i en aquest cas a la Maria Antònia Povill, diputada amb la, amb delegada en l'àrea de noves tecnologies, exalcaldessa de Pons i regidora i consellera comarcal eh, des de l'any 2003 que eh, ve a exposar-nos la seva experiència eh, doncs, per la posta en marxa d'aquest projecte, entre altres doncs, de les diferents accions que fa la Diputació de Lleida de cara a facilitar doncs, eines de gestió per als municipis. Maria Antònia. Bé, molt bé. Moltes gràcies. Jo abans de, de presentar el model de govern digital de de la Diputació de Lleida que ells han explicat i el meu company eh eh David es posarà amb, amb més amb més detall. Vull fer-vos una una petita introducció sobre com és el territori de Lleida, perquè crec que eh, té particularitats que que val la pena de de passar per sobre una miqueta i explicar-les. La Diputació de Lleida té la raó de ser eh en ser l'Ajuntament dels, dels Ajuntaments i, per tant, la nostra raó de ser és el prestar servei a tots els lleidatans. La Diputació de Lleida està presidida pel senyor Joan Renyer des del 2011 i la corporació s'ha significat en, en un exercici clar del municipalisme eh, compromès amb les persones, en la defensa del món local i en la projecció internacional de les terres de Lleida. Aquesta acció de govern se centra en el desenvolupament d'accions i la prestació de serveis per enfortir el nostre territori. I és per això que s'han creat al llarg dels anys de tota la, la, la vida de la institució eh, diferents organismes per, per desenvolupar aquesta, aquesta acció. Per nosaltres és imprescindible eh, la col·laboració constant amb els ajuntaments i també amb els consells comarcals. Penseu que a uh, les terres de Lleida hi ha 440.000 habitants només. Hi ha 231 municipis i d'aquests només 5 tenen més de 10.000 habitants i la major part, al voltant del 80%, concretament 167 tenen menys de 1.000 habitants. I és això el que ha fet que el model de la Diputació de Lleida probablement sigui diferent a, a altres diputacions. De fet, una tercera part del pressupost de la Diputació de Lleida, al voltant de 40 milions d'euros, el destinem a ajuts directes als ens locals, sigui ajuntaments o, o consells comarcals. I anem des de donar suport a arreglar les carreteres, a arranjament de camins, a adequació dels equipaments locals. També un àmbit molt important és el de la salut pública a les, a les comarques de Lleida, tots els municipis tenen un consultori local més enllà dels centres d'atenció primària i tot i així també destinem recursos a millorar els centres d'atenció primària i els hospitals de referència. Per tant, amb aquests antecedents podeu entendre que també és lògic que per millorar aquest, aquesta, la qualitat dels serveis per a la gent del nostre territori i perquè hi hagi un cert equilibri ter territorial en l'accés de les persones als serveis que poden eh, rebre, le, que poden donar les, les administracions locals, és, és lògic que també des de la Diputació de Lleida haguem apostat per implementar i actualitzar eh, les eines de les noves tecnologies de cara als ajuntaments. Per això donem suport al voltant de 200 municipis, no parlem dels 231 perquè els municipis més grans també en tenem que tenen prou recursos i prou eines i poden inclús escollir el seu model i no tenen per què adaptar-se al nostre perquè nosaltres ens hem centrat bàsicament especialment en els municipis petits que són precisament els que tenen més dificultats en, no només en els recursos econòmics sinó també en els recursos humans. Penseu també que des de la Diputació de Lleida eh, inclús donem ajuts als Consells Comarcals perquè contractin tècnics, eh, des de secretaris i interventors fins a arquitectes tècnics, també perquè com que els ajuntaments petits pues, tenen dificultats per llogar, eh, per contractar aquests professionals, doncs eh, els facilitem des de la Diputació a través dels Consells Comarcals i hi ha diversos ajuntaments que comparteixen tècnics i d'aquí ve també el nostre model el treball en les noves tecnologies, ara ja ens comencem a centrar una mica més en el tema, eh, comença ja eh, abans de l'any 89, però el 89 és quan es crea eh, un aplicatiu propi de la Diputació i també es crea l'organisme autònom de gestió de, de tributs i de recaptació. Eh, els ajuntaments tenen la possibilitat de, amb una aplicació pròpia de la Diputació, cobrar els seus tributs, i també poden fer la delegació eh, per la via voluntària o executiva a l'organisme autònom de recaptació. Anys més tard, el 92, des de la Diputació facilitem el programa de gestió de comptabilitat d'Apsis, el GEGAP per tots els municipis de, de les Terres de Lleida. Cap al 2000, al 2000, eh, també fem una aplicació pròpia de gestió del padró municipal d'habitants. I el 2008 és quan ja implantem eh la plataforma de gestió d'expedients, el Jaguin o Jaguweb, que també es va eh, integrar també un catàleg de procediments eh definit per un grup de secretaris de referència del territori, que són els que ens van ajudar a dissenyar aquest projecte. Amb la plataforma d'expedients de amb la gestió d'expedients del Jaguin vam veure que els ajuntaments grans de seguida hi treballaven eh, de forma fàcil però vam veure que els ajuntaments petits tenien moltes dificultats perquè aquest, aquest, bueno, aquest programa eh, satisfés les seves necessitats bàsicament per les organitzacions internes que tenen els ajuntaments petits que tots podeu conèixer. És per això que llavors vam demanar, i bueno, col·laborant amb APSIS, eh, vam demanar de, de buscar una versió simplificada pels ajuntaments més petits. I d'aquí neix el, el simplifica. El simplifica, que inclou també el registre d'entrades i sortides amb el MOOCs de, de la OC. El 2014 això ho comencem a treballar, o sigui, és molt recent. Eh, també facilitem el catàleg de procediments del consultor de Walters Kluber i també, i generat per la, la, nova, la nova legislació, la implantació de la factura electrònica i ja som al 2015 i ara és quan eh, implantarem eh, en el, tot el territori l'accés al consultor online, o, online plus de Walters Kluber i la implantació de la plataforma el consultor simplifica amb, amb absis i Golders Kluber a 190 ajuntaments. <coughs> Aquest és el, nou, el nostre nou model de gestió pels ajuntaments. Eh, per tant, a partir del g neix neix la gestió simplificada dels, dels procediments administratius, que és l'adaptació pels municipis petits amb, amb l'enllaç amb les eines administratives eh, de gestió, o sigui l el registre d'entrades i sortides, notificacions, el porta-signatures. També és bàsic i per això hem inclòs totes les eines de l'administració oberta de Catalunya i també eh, inclou eh, els procediments i documents de la legislació i la jurisprudència de forma actualitzada. Que això és el que ens explicarà una miqueta millor el David. Com veieu, l'objectiu no del nostre model és donar millors serveis a la ciutadania i amb aquest model el que volem és oferir als ajuntaments una plataforma d'administració electrònica completa que permeti la gestió sense papers de tots els procediments administratius, oferir als ajuntaments un catàleg complet de procediments i plantilles i encarregar-se el seu manteniment, encarregar també el manteniment del catàleg a una partner eh, editorial i fer servir una metodologia d'implantació que garanteixi l'ús de la plataforma per tramitar qualsevol tipus d'expedient. Amb això hem aconseguit també unificar que tot el territori funcioni, eh, funcionarà quan ho haguem implantat Eh, de forma eh, homogenitzada, eh, insistir en que, que pensem que és bàsica la, la coordinació amb els ajuntaments i amb els consells comarcals des del Departament de Noves Tecnologies per anar aplicant aquest model i dir-vos que hem començat eh, a treballar amb aquests ajuntaments Uh, que són l'Ajuntament de Guissona, Vallfogona de Balaguer, Tàrrega, Fondarella, La Coma i la Pedra, Juneda, Cabenabona i Vilanova de l'Aguda. L'objectiu és que a partir del 2015 es pugui anar implantant aquesta plataforma per tot el territori per millorar la gestió interna en primer lloc i també per millorar, que és la nostra, la nostra raó de ser, el servei als ciutadans. Per fer d'aquesta manera una administració més àgil, més propera i més eficient. Fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, Maria Antònia, i gràcies perquè ens has donat entrada eh, d'una manera molt pràctica, és a dir, eh, el que anem a presentar neix de la necessitat, de la necessitat pràctica real d'un conjunt d'Ajuntaments de Lleida que volen simplificar la gestió. Eh, D'allí surt, amb col·laboració, aquest projecte que anem a presentar, el consultor simplifica, eh, que el David eh, Sánchez, d'Apsis, eh, és el responsable de l'àmbit de eh, gestió de relació amb els ciutadans de la companyia, productes per la gestió de relació amb els ciutadans, eh, ens presentarà eh, i ens explicarà una mica doncs, eh, el funcionament. Molt bé. Bueno, jo estic una mica obsessionat amb el tema de, del, temps que ens queda perquè acostumo a enrotllar-me molt. Tenim 23 minuts. Eh, farem el següent. Eh, farem una presentació perquè es feu a la idea conceptualment parlant de lo que és la plataforma El Consultor Simplifica i a continuació us farem una petita demo en forma d'un vídeo de 4 minuts i mig, perquè veieu una mica tot el cicle complet del que es pot fer amb la plataforma, eh? per fer-vos una idea. Eh, estem parlant del consultor Simplifica, eh, estem parlant d'una plataforma eh, cloud eh, que permet fer una eh, tramitació de tots els assumptes, eh, completa, de tots els assumptes presentats pels ciutadans, és a dir, és una plataforma d'administració electrònica. La plataforma s'adapta fàcilment a les organitzacions, és a dir, el desplegament és fàcil, és ràpid i principalment comporta eh, doncs, aquests beneficis. Per una banda, eh, simplifica tot el que seria la interacció amb el ciutadà, per una altra banda, redueix les càrregues administratives, garanteix estalvis, després entrarem més en el detall, estalvia els de, i les cues dels ciutadans perquè poden fer les coses de forma remota i afavoreix eh, el que seria la transparència i la col·laboració entre administracions. La plataforma té quatre components. Aquesta plataforma d'administració electrònica té quatre components principals. Per una banda està la seu electrònica, que està composada principalment per aquests sis mòduls, el validador de documents, les notificacions electròniques, el registre telemàtic, carpeta ciutadana, taulell d'anuncis i el perfil del contractant. Per una altra banda té la part de back-office, que està eh, composada principalment pel registre de decrets, el gestor de notificacions, un port de signatures mòbil i descriptori i un registre d'entrades i sortides, i al mig, eh, enganxant-ho tot, diguem, enganxant el front-end i el back-end, el que tenim és la gestió simplificada de procediments, que està composada principalment pel gestor d'expedients, que és el que ha comentat abans la Maria Antònia, Eh, i l'afegit que l'hem li ha imposat que és el, el mòdul de gestió simplificada que permet una tramitació dels expedients, de tots els expedients de l'administració fent servir els continguts del consultor de los ayuntamientos que han estat adaptats per poder-se fer servir dins de la plataforma. Aquesta és la idea, són aquests eh, quatre mòduls. Si entrem més en el detall de què tenen aquests mòduls de la banda d'expedients el que tens és un tramitador que permet tramitar qualsevol tipus d'expedient de forma simple fent servir els continguts de Walter Kruger. en aquest cas procediment, estem parlant de procediments administratius i plantilles o formularis de documents, eh, el sistema permet també personalitzar aquestes plantilles eh, i aquests eh, procediments, un registre d'entrades i sortides presencial i telemàtic que comport que, que inclou tota la part de confessió de llibres oficials i llistats eh, obligatoris, tota la part de decrets tant el que seria la part del registre, com lo que és la confecció del llibre o llibres eh, oficials de decrets. de notificacions és un, porta, comporta un sistema o inclou un sistema que permet fer una, una gestió completa de totes les notificacions, tant pel canal postal com pel canal telemàtic i en el canal te telemàtic es pot triar entre fer servir el portal de notificacions propi, que inclou la plataforma O BOtum. Eh? perquè hi ha integració que en el cas de la Diputació de Lleida han triat Enòtum com a plataforma de notificació electrònica. Després la part de documents, el sistema que inclou un repositori segur de documents perquè tota la, tot, tota la documentació, tots els documents que composen les diferents experiències electròniques que estiguin emmagatzemats de forma segura i centralitzada, un porta-assignatures, de fet són dos porta-assignatures, el clàssic d'escriptori que ja coneixeu i després el mòbil per poder signar des de dispositius mòbils i després tot el que seria la generació i validació de còpies autèntiques. En la part de la seu electrònica, la carpeta ciutadana, el catàleg de tràmit a tots els formularis per poder fer els tràmits de forma telemàtica, tota la validació de les còpies de, de documents que emet l'administració, la, la bústia de notificacions electrònica i el perfil del contractant i el, ta el taulell d'anuncis. En el cas de la Diputació, han decidit fer servir Enotum, per tant, aquí estarà la bústia a la seu electrònica d'Enotum, el tauler d'anuncis de la Generalitat i, eh, perdó, el tauler d'anuncis del CAOC i, i el perfil del contractant de la Generalitat. Bé, aquestes peces poden fer servir o bé les pròpies que si inclou la plataforma o de peces del, del Consorci. Si entrem ja en el detall dels continguts, la plataforma eh, inclou el poder fer servir els continguts del de, eh, consultor de los ayuntamientos. Aquests continguts, en concret, tenen tres parts. Per una banda, estan els procediments administratius que s'han preparat per poder-los fer servir de forma simplificada, és a dir, de forma que s'adapten fàcilment, fàcil i ràpidament a, la, a qualsevol administració. Per una altra banda, estan les plantilles de documents. I, per últim, està l'accés des de l'expedient a mesura que vas tramitant a tot el que seria la informació lligada a aquest expedient, la informació legal, claus de l'expedient, normativa i legislació, tot això ho tens disponible a mesura que vas tramitant. Eh? Hi ha accessos directes a, a a salts directes a la web del consultor dels ajuntaments. Eh, els continguts, Walter Skruger, per suposat que eh, el que fa és que es responsabilitza de mantenir aquests continguts adaptats a les diferents normatives de les diferents comunitats autònomes, per una altra banda, els expedients, aquests expedients o procediments s'adapten fàcilment a l'organització, per tant, el sistema ja és capaç de fer-los servir en qualsevol, proporcionar la forma de fer-los servir en qualsevol administració sense necessitat de dedicar temps o molt de temps a parametritzar-los i adaptar-los, que és una de les principals barreres que tenim amb les eines tradicionals, aquesta adaptació. I per una altra banda, el sistema inclou totes les peces necessàries per fer la digitalització de tota la documentació per realment Eh, poder fer una tramitació completa amb l'electrònic de, de l'expedient. En quant a, a el, entrant en, en, en detall de, de beneficis, no? la, la, la plataforma diem que eh, comporta una racionalització perquè, per una banda, el sistema et permet fer una, eh, una gestió centralitzada de tots els expedients, amb el control que això implica, però per una altra banda et permet poder obrir aquests expedients als, als diferents departaments, és a dir, pots fer que els expedients es tramitin entre diferents àrees i que qualsevol àrea implicada o bé associada que necessiti accedir pugui accedir, però sense que l'expedient es mogui, sí, l'expedient està emmagatzemat en un repositori centralitzat d'expedients eh? i important el tema del control. Després el sistema inclou tot el que és un motor important de, de recerca, una sèrie de, de, de cercadors per poder localitzar els documents i els expedients de forma fàcil, estalvia pel fet de, de poder-ho fer tot en electrònic, paper i tòner, per suposat, i després obre tota la porta cap al ciutadà per poder fer la gestió tant en electrònic com telefònic, és a dir, multicanal, una gestió eh, multicanal. Per una altra banda, el que inclou les peces que inclou de back office, a part del que seria el nucli, que són els expedients, el gestor d'expedients, la resta de peces, notificacions, decrets, eh, portes signatures i registres d'entrades i sortides, el que et permet és fer una gestió descentralitzada, és a dir, que les, les diferents àrees poden generar sortides, per exemple, parlant del cas de registres de sortides, i que allò quedi lògicament centralitzat al mateix llibre o les notificacions es poden fer des de diferents àrees o bé centralitzar-ho. Et dona les, les dues possibilitats, però ho facis com ho facis, al final ho tens tot emmagatzemat a un únic repositori accessible per tot el, a tots els diferents departaments que cal que, que puguin accedir. Respecte al tema de l'expedient i el document electrònic, la plataforma està preparada per fer expedients eh, electrònics, documents electrònics, si, no si en algun cas no és electrònic i és híbrid, doncs híbrid, i principalment el que inclou és eh, un repositori segur de documents que abans comentàvem, el poder generar formats de documents estàndards, parlant per estàndards, la plataforma permet generar documents en format Microsoft Open, Open XML, eh, en format Open Document i amb el format PDF o PDFA. Diguem que amb aquests estàndards ja cobrim el que seria necessari en quant a formats per estar tranquils d'aquesta preservació i perdurabilitat de, de la documentació. En quant a l'assignatura, sense parlar, eh, sense entrar en detalls del, dels formats que per suposat són els estàndards, el PDF, l'ETB i tot el que són cades i xades de llarga duració, el sistema porta, eh, un, inclou un port d'assignatures d'escriptori i un porta d'assignatures eh, mòbil per poder fer l'assignatura descentralitzada des de fora del que seria l'eina d'expedients perquè les persones que només han d'assignar, doncs que no cal que entrin als expedients, sinó que des del mòbil puguin signar. La integració, la plataforma aporta la integració de forma la integració i la interoperabilitat de forma nativa, perquè per una banda els seus mòduls estan perfectament integrats entre si, perquè puguis fer les coses des de diferents eh, mòduls, per exemple, des del registre pots obrir un expedient, consultar un expedient, des de notificacions, està tot creuat per facilitar la usabilitat del sistema eh, de la plataforma. I per una altra banda, el que fa és que ja implou, eh, inclou de forma nativa el que seria la interoperabilitat amb els serveis. Per una banda, del Consorci, en no Otun, Perdura, eh, Etram, eh, etc. I, I, per una altra banda, la integració amb dues plataformes, eh, que són les plataformes amb les que, eh, d'alguna manera, hem fet el, el, vincle per poder tenir la tranquil·litat de que tot el tema de l'assignatura electrònica eh, doncs està ben resolt i estarà ben resolt. És a dir, que tindrà un manteniment per poder estar tranquils, que són firma professional i via firma. Aquestes diguem, aquests són els tres, eh, les tres plataformes, eh, tot, tot el que és consorci, via firma i firma professional, que d'alguna manera la plataforma usa de forma nativa per poder donar servei a, a tot el que és el, la gestió completa. Què inclou aquesta, aquesta plataforma? El consultor simplifica... Plataforma cloud, s'explota en cloud, no cal instal·lar-ho a casa del client, sinó que està en el núvol que inclou doncs, els serveis de la plataforma, per una banda són la implantació lògicament de la plataforma, el poder accedir a la plataforma des d'un navegador, des de qualsevol ordinador de l'organització, per una altra banda l'accés a tots els continguts del consultor de los ayuntamientos i a tota la normativa, procediment, plantilles, estan accessibles tant passant per, la, per que seria la plataforma com anant directament al consultor eh, online, el consultor de los ayuntamientos online, per una altra banda, tot el manteniment del software, al fer servir la plataforma saps que sempre està actualitzada i té l'última versió de continguts i de software, última versió de tots els seus components, última versió de totes les integracions, suport a usuari, telefònic, suport eh, per e-mail, i després el tema del manteniment. Es, et despreocupes al fer servir la plataforma de temes de backups, tot això està inclòs, disponibilitat, alta disponibilitat, tot el que seria manteniment de la, de la infraestructura. Per últim, el que volíem fer, i per poder deixar una, mica, una miqueta de temps perquè pugueu fer bé alguna pregunta, si és el cas, eh, anem a fer una demostració de quatre minutets on podreu, us podreu fer una idea de lo que seria un cicle eh, complet de gestió d'un assumpte presentat per un, per un ciutadà. En aquest cas, el que, el que veurem serà aquests eh, set punts en els quals el primer que veurem és com un ciutadà presenta a la seu electrònica una sol·licitud perquè vol alguna cosa, veurem com aquesta sol·licitud es rep a l'Ajuntament, amb la plataforma, en, anireu veient diferents, els diferents mòduls de la plataforma com entren en acció i, per tant, els diferents rols, ciutadà, treballador públic, que van entrant i interactuant amb les diferents peces. Presenta el ciutadà la seva electrònica, la, la, la sol·licitud es rep al registre d'entrades, aquesta sol·licitud es revisa, es despatxa, s'obre l'expedient, comença a tramitar, farem un parell de passos farem la notificació l'enviarem telemàtica l'assignarem l'enviarem telemàticament i finalment tancarem i atxivarem a l'expedient i veurem com el ciutadà pot accedir via seu electrònica a la seva carpeta des de la seva carpeta ciutadana a aquest expedient per veure l'estat de l'expedient els documents que s'han fet un circuit senzillet però jo crec que podria ser un exemple. Són passem a veure el vídeo. el vídeo no té veu, el vídeo l'aniré explicant jo. Comencem per aquest circuit, són els set passos, i comencem pel primer. En aquest cas farem una comunicació prèvia d'obertura. Eh? Un, un ciutadà que demana eh, un permís per poder enviar seu electrònica, primer pas, per poder obrir una activitat, un espectacle per nens. Seu electrònica, tràmits i gestions, localitzo la instància genèrica, en aquest cas, m'autentifico electrònicament, omplo el formulari electrònic, això és seu electrònica, sol·licito un permís per l'obertura d'un espectacle per nens, amb, un, amb, el carrer, amb el carrer Àlava, tot això ho estic fent, ara estic fent de ciutadà. En el cas de... Mentre s'acaba d'omplir, bueno, signo i queda registrat ja està, ja s'ha enviat a l'Ajuntament, ja ho té l'Ajuntament. Ara entro a fer el 2 i el 3, revisar i despatxar, entro al back office, treballador públic, s'autentifica, entra, revisa la notació, és la notació que s'ha fet directament des de la seva electrònica, sí? Molt bé. I assigno despatx a l'anotació va cap a activitats classificades i el responsable de la tramitació serà l'usuari tramitador 1, el eh? treballador públic. Aleshores, el sistema li presenta tota la llista de tràmits eh, que inclou aquest expedient de comunicació d'apertura d'activitat i el, el tramitador tria no fer la comunicació perquè entenc que la instància pot suplir aquesta comunicació i se'n va fer directament la resolució. Aquesta és la idea. Sempre tens tota la pauta dels tràmits i tu pots triar quin vols fer. Ja ho l'expedient, el sistema. Aquesta és la carpeta de l'expedient. Des d'aquí puc accedir a tota la legislació associada a l'expedient, en tots els links de capítols i lleis. Des d'aquí, punxant, obro directament i accedeixo a la web del consultor de los ayuntamientos, puc revisar aquest article i la resta d'articles vinculats. I ja tinc obert l'expedient. Ara anem a veure una miqueta com es tramitaria aquest expedient. Eh? Ja he registrat l'entrada i he obert l'expedient. Vaig a fer la resolució i l'envio a signar. Això és el tramitador, envio la resolució a signar i una vegada que he fet el, aquest primer, el que he triat que és el primer tràmit, finalitzo la resolució i el sistema em proposa fer el següent, que el següent és la notificació. En aquest cas trio que el fa un altre usuari, l'usuari 2, tramitador 2. La safata d'aquest usuari li desapareix el tràmit i ara anem a veure com és la notificació. Hem fet la resolució i ara estem fent la notificació. Tràmit notificació, li poso un nom al document, l'altre cas també era així, però l'hem saltat per fer-ho més ràpid, em fa el document, baixat del consultor de los ayuntamientos, un player. la part que no està omplerta la puc completar jo, això ho tinc obert al Word ara, podria treballar amb el Word o amb el Writer de, de LibreOffice, reviso que estigui tot bé el document, ja està incorporat a l'expedient i ara l'envio a signar. Envio a signar, faig servir un circuit que he definit de signatura de notificacions i a l'enviar-ho a signar va al porta signatures, en aquest cas del, del secretari. El secretari signa amb el mòbil, podria signar amb el descriptori, aquesta és la seva safata, veu que ha de signar una notificació d'aquest expedient, accedeix al PDF, revisa i decideix signar. Fa servir el seu certificat, que ha hagut de copiar prèviament el mòbil, basta amb copiar-lo, i amb l'APP la, de via firma, el document es Desapareix de la seva safata, el, el tramitador rep un mail, li diu que ja està signat el document i ja sap que ara ja pot enviar la notificació. Ara el que fa el tramitador és enviar aquesta notificació. Com l'usuari ha demanat telemàticament a la seva electrònica, ho hem fet molt ràpid, però ha dit que volia que li notifiquessin telemàticament, ara aquesta notificació s'enviarà per canal telemàtic. En el cas de la diputació de Lleida serà per Enotum, i en aquest cas és, amb safata pròpia de, de bústia pròpia de notificacions. El, el destinatari rep un mail que té una notificació i un SMS, accedeix a la bústia, signa l'acceptació la, de la notificació i a continuació dono per, va, per notificat a, a l'interessat i ja puc fer el tancament de l'expedient. Acceixo a la carpeta de l'expedient, tanco l'expedient, aquest expedient ja té tota la notificació, tota la documentació i ara el que tinc és l'índex de documents de l'expedient. Ja l'he tancat. He fet un, un expedient amb dos o tres tràmits, podien ser 25, però la dinàmica és la mateixa. El, el ciutadà entra les, a la seva carpeta ciutadana, veu que té un expedient, és el que ell, el que s'ha tramitat, el que ha demanat i aquí té l'expedient amb tota la documentació. Eh, volíem fer-ho algú, volíem fer perquè us feu la idea de que, diguem que amb totes les, amb totes les, eh, tots els components o mòduls de la plataforma es pot fer una tramitació completa. La idea és que amb aquests continguts que incorpora la plataforma procediments i documents, ja estàs preparat per tramitar qualsevol tipus d'expedient de, tant de d'instància de parc, que en aquest cas era una instància de part, com si fos d'ofici, amb la tranquil·litat de que els procediments ja estan adaptats a la normativa autonòmica i estatal, amb la tranquil·litat de que, tot i que a mi em presenten una llista de tràmits amb una pauta dels de tràmits que hauria de fer i les fases que hauria de seguir, jo com a responsable de l'expedient puc anar triant si faig un tràmit o no el faig, el sistema me'l va deixant a la carpeta d'aquest expedient i eh, a poc a poc, bueno, això ja no cal que vagi... Eh, a mesura que vagi fent tràmits, el que vaig fent és Eh, fent servir les plantilles de documents que estan, estan lligades al procediment amb el que estic tramitant a l'expedient en qüestió i que estan actualitzades també amb la flexibilitat de poder completar-les, personalitzar-les és una mica la idea Si us sembla bé, crec que tenim 4 minutets Si us sembla bé, obrim un, una ronda de preguntes per si voleu preguntar alguna cosa o sigui que hem preferit fer una miqueta més ràpid i comprimit i, i si voleu fer alguna, alguna pregunteta, alguna qüestió, algú que no quedi clar. Sí? Entenc que a través del consultor de los ayuntamientos es podria accedir a tota la programació des de l'entrada, perdoneu, des de l'entrada de, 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 de primer contacte d'un ciutadà ha acabat tot un expedient Complet. sencer a través d'això. I això que representaria de cost? De, eh, depèn, eh, depèn de l'Ajuntament o depèn de, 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 de l'organització. Eh, depèn del tamany de l'Ajuntament, eh, doncs té un preu o un altre. Però el que sí que és, és un preu, eh, una quota, eh, és un servei, diguem. No, no hi ha una compra de llicència, sinó que al ser una plataforma cloud, el que fas és pagar un lloguer per fer servir la plataforma, no cal que instal·lis res al teu, els servidor, o sigui, servidors de l'Ajuntament o de l'organització que sigui sinó que t'enganxes a, a la plataforma i comences a fer-la servir i el, amb la quota que pagues ja tens inclòs tot el software diguem, i els continguts sempre actualitzats i important, eh, et permet tramitar qualsevol tipus d'expedient tant si són a instància de part o oberts a instància de part com d'ofici eh, per tant, estàs cobrint tot tota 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 el ventany d'expedients de, Què més? No? Bueno, jo he que el, la plataforma està feta i basada amb el software d'Apsis, amb els diferents components de software d'Apsis, registre, gestor notificacions, que és un software que ja fa temps que està funcionant. És a dir, és una plataforma que tot i que ara surt al mercat, està composada per una banda pels continguts de Walter Scruggers que ja porta molts anys eh, en, en el mercat i amb una, una fama contrastada que jo ho explicava la companya Lourdes i per una altra banda el software d'Apsis que ja és un software que no estem parlant d'una primera versió sinó que ja porta anys en funcionament s'ha creat una nova plataforma basada en aquests continguts això per una banda jo crec que és, és important remarcar-ho com, com a confiança no? De que no estem eh, fent, fent experiments sinó que, eh, que estem basats en, en algú sòlid que tant, tant, la part de software com la part de continguts. Alguna pregunta més? No? Tot clar? Molt bé. Jesús, vols tancar? Sí? Molt bé. Eh, moltes gràcies. Donem per tancada aquesta presentació. I eh, puc no dir-vos que allí tenim un estant. Estarem els dos dies. Podeu passar, si voleu, personalment a demanar informació eh, i detalls sobre aquest projecte i estarem a la vostra disposició. I en el, si no avui no teniu temps i demà, doncs ja ho sabeu on estem, absis, abs o tindreu documentació, anirem enviant informació periòdica sobre l'evolució d'aquest projecte. Moltes gràcies i fins aviat.